sobre d'un penya-segat, els àrabs decidiren establir el poble de Miravet i coronant el cingle un important castell, convertint-lo en fortalesa monestir pels templers després de la seva conquesta l'any 1153. Aquí tenim una perspectiva del poble de Miravet. Aquest és el camí de pujada al castell que voreja la muralla. El conjunt està considerat un dels millors exemples d'arquitectura romànico-gòtica, religiosa i militar de l'ordre del Temple en tot Occident. Fou seu dels templers de la Corona d'Aragó. Ara estem entrant al pati d'armes. Aquesta és la porta que entrava en el refectori. I ara aquesta sala indica és l'ofertori. En aquesta altra sala és on hi havia les cuines. Aquí podem veure una part del claustre. Aquesta és l'església del castell d'estil romànic. Està molt ben restaurada. Entre 1307 i 1308 patiu un llarg setge a mans de Jaume II. L'ordre del Temple fou eliminada i el castell passà a mans dels hospitalers. La llosa castell fins la desamortització de Mendizábal l'any 1835. El castell té un bon estat de conservació, tot i les nombroses guerres que han succeït. Guerra dels segadors, guerra de successió, guerra del francès, guerres carlistes i la batalla de l'Ebre. A més, després de diversos intents per enderrocar-lo. Però el castell de Miravet ha superat aquests conflictes i avui dia encara podem veure'l en majestat, sent un dels monuments més visitats de les Terres de l'Ebre.